Fanny, por favor. ¿A quién? Fanny. A ver si necesitas hacer los copias. Ay, pensé a Juan. Nada, vos tienes que ponerse aquí y te grabaré, ¿vale? ¿Cómo ves? Aleshores, anem a intentar ser una música perquè com encara no existia per escrit ni existia de ninguna altra manera, sinó que anava per transmissió oral tot, anem a inventar una música. I vos vaig a donar la pauta. Són 5 notes, ¿vale? I a partir d'aquestes 5 notes vosaltres poseu el ritme que vos agrade, la durada que vos agrade, ¿vale? I la combinació de cada nota. Ara les posaré a la pissarra. Tenim que tindre en compte que anem a fer 2 tipus de melodies. Una de guerrers. Com serà? Molt tranquil·la i molt relaxada? No, més forta. Més forta? Més ràpida. Ràpida? Més sonorosa. Alcem el braç? Més moviment. Com si fos una marxa. Vale. I una altra va ser per a una ofrena. Més tranquil·la. Més tranquil·la. Més relaxada. Relaxada. Les durades seran més dolcetes, més llargues. Bueno, ha quedat molt bé. Falta que les acabem d'apanyar una miqueta en els ritmes, que juntem melodies, a veure com queden. I des de la frena, a veure com ha quedat? Vinga, va, a veure.
Ocultaros. Daros la mano. Sí. Es igual. Vale, ahora muy bien. Y ahora cambias el paso, delante y detrás. Ya. Suéltate, Begoña. Y ahora tú ya vas a seguir por donde tú quieras. ¿Escuchar la música?